Som i seguim aquesta segona jornada de ponències a la WESCOP amb el quart podcast, on tindrem en Jordi Rojas i la Simona Cerri. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Que avui heu parlat sobre experiències innovadores per fer més present el cooperativisme a la universitat. Suposo que esteu contents de que aquestes primeres jornades sobre cooperativisme tinguin lloc a una universitat. Com ho veieu, això? És una mica una metasessió la que hem fet avui, no? Perquè hem parlat d'universitats... Dins de la universitat? En el si d'una universitat, organitzant una universitat d'estiu del cooperativisme, la primera, i pel que jo estic veient no serà l'última, perquè crec que estem com assentant una bona base per futures edicions. I la veritat és que a mi, que és un tema que m'interessa especialment, crec que el recorregut que té la relació de la universitat amb el món cooperatiu i sobretot la vinculació de la universitat amb el teixit de l'economia social i solidària, que és incipient, que és encara escàs, crec que avui hem començat a intuir que té un recorregut enorme i que hem sortit de la sessió amb la sensació aquesta de que se'ns estan obrint oportunitats, el futur pot ser brillant, i hem sortit amb sensacions optimistes, almenys sí, a mi m'ha donat aquesta sensació. No? Sí. Què tal, Simona? Sí, molt bé. I no, jo crec que és això, no? que el fet de poder obrir les portes de les universitats i generar aquest intercanvi, no? El fet, ara ho comentàvem, que hi hagi una participació considerable d'estudiants, de persones dins del món de les cooperatives, administracions, institucions, és que aquesta barreja realment, no, és el que pot generar aquesta aquesta sinergia i com promoure cada vegada més que això segueixi passant i que l'economia social i solidària entri en el món acadèmic. Sí. Abans de la sessió comentàvem una mica la inquietud de ves que no ens trobem novament els mateixos i les mateixes. Clar. De sempre, no? I per tant perdrà sentit organitzar una cosa com aquesta si acabem sent les mateixes de sempre. Sí. La prova és que no, que les aules, és veritat que hi ha gent coneguda, però jo crec que les aules estan bastant plenes de gent que potser no havia participat mai en un esdeveniment de l'economia social i solidària del cooperativisme i que per tant està sent una descoberta, i això és interessant. I tant, és l'objectiu al final. L'objectiu. Doncs va, pels que no hem estat en aquesta ponència, perquè aquest podcast el podrà sentir qualsevol persona, us proposo un repte, que és que m'expliqueu de què anava la vostra ponència sense fer servir les paraules innovació i formació. Us ho poso fàcil, va. Val. A veure, l'objectiu de la presentació era, o sigui, de la taula en general, era explicar de quina manera l'economia social i solidària entra a les universitats. Llavors, hi han hagut com diferents escales, no? Hem parlat, el Jordi, des del moment que vam preparar aquesta taula, ens va com no, explicar tres vectors, que són la docència, la recerca i la transferència de coneixement. Llavors, cadascú, érem amb actors també com diferents, no? Des d'una experiència molt pràctica o des de, i des de, no? Sobretot a l'àmbit del cooperativisme o des de, més de la universitat o de l'administració, perquè també hi havia el Consell Comarcal. Uh-huh. Llavors, veure com des de les diferents, no, escales i institucions es pot aterrar i es pot exemplificar de quina manera, no, entra l'economia social i solidària dins dels currículums. I llavors això, dins d'aquests tres vectors, no, recerca, docència, uh-huh, i transferència de coneixement, hem anat com explicant vivències de cadascuna. Uh-huh. En el meu cas he explicat l'experiència de l'ETSAF, que és l'Escola Tècnica d'Arquitectura del Vallès, de la UPC, Politécnica, uh-huh, de Catalunya, on entre diverses coses, no, ja com el cooperativisme ha entrat des de diferents mesures, des de una presència física en un pol cooperatiu en allà, però també l'organització d'una assignatura per a estudiants de grau i màster. Llavors, uh-huh, així com molt, molt resumit. Sí, el plantejament de la taula, des de l'inici hi havíem pactat, i crec que hi va haver molt bona sintonia en això, que intentés il·lustrar aquestes tres missions fonamentals de la universitat, que és la docència, per tant, formar persones per inserir a la societat,
la recerca, sense la qual és impossible formar persones, perquè si no fas recerca i no actualitzes coneixements, doncs no pots impartir docència de forma adequada. I un tercer factor, que és la transferència de coneixement, la transferència tecnològica, que de forma tradicional la universitat ha fet sempre amb el model mercantil capitalista clàssic, i que per primera vegada comencen les universitats a plantejar-se un model de transferència doncs, en formats d'economia cooperativa o d'economia social. Però ens interessava molt tenir una mirada més transversal per veure com el cooperativisme i com l'economia social i solidària podria ser un vector més transversal i no reductes, no, en àmbits de postgrau, per gent motivada, per gent, sinó que intentés permeabilitzar la formació, permeabilitzar la recerca i ser un model també de transferència de coneixement. I crec que ha sortit molt rodó, vull dir que les intervencions han donat, jo crec, una mirada molt complementària. Complementària en aquests tres àmbits. Jo crec que això s'ha agraït per part de la gent que hi participava, i també, i això que crec que també val la pena constatar-ho, i també hem pogut també constatar que, malgrat que el que hem vist aquí és molt bonic i és molt interessant i és molt il·lustratiu, és una part molt petita del que està passant en el món universitari. I això té a veure, evidentment, amb tota la cultura que arrosseguem, però també amb un model i un sistema amb certes rigideses, en les que costa introduir canvis, en les que costa modificar doncs, currículums, etcètera, etcètera. I tot això en un context d'oportunitat amb una nova llei que incorpora elements facilitadors, i han aparegut alguns molt interessants, crec que és el que ens ha donat també aquesta mirada més optimista, perquè hem vist que, efectivament, malgrat que el context general sembla que no pinta gaire bé, diguem que bufen aires no estem massa fins, molt favorables, és veritat que se'ns estan obrint oportunitats que també dependran més de nosaltres que no pas d'aquests aires que bufen en alguns àmbits, i aquí sí que ens hem d'autoexigir. És a dir, no, jo tancava la sessió dient que les minories exemplars, els bons exemples, són imprescindibles, i ells són molt bons exemples. Hem de fer d'aquests bons exemples el que il·lustra que una manera diferent de fer universitat ja existeix i s'ha d'extendre. Justament en la conversa anterior que hem tingut amb l'Ivan i el Mauro, els he preguntat per una experiència seva personal relacionada amb el cooperativisme, i el Mauro ha explicat que la seva primera experiència significativa va ser la universitat, que era un gran espai de politització, que és un gran espai de militància. Llavors, això és una cosa que vosaltres també toqueu des de la vostra perspectiva, o només us centreu en la docència, en la recerca? Vull dir, és un factor que es contempla, que els estudiants també s'associen entre ells, i que també hi ha aquesta transferència de coneixement de manera autogestionada i una mica autodidacta? Sí. Bueno, en el cas de la Facultat d'Arquitectura, que és una facultat on des del moment zero els treballs que es fan de manera col·lectiva. Llavors, tot el treball està organitzat per grups. Llavors, ja hi ha aquesta realitat d'associacionisme o de treballar plegades que és indispensable. Les que vam muntar aquest curs, justament ho fem des d'aquesta mancança, potser, que vam tenir en els nostres recorreguts acadèmics, de no haver tingut eines per poder desenvolupar d'una manera sana, per gaudir-ho. Llavors ve una mica d'aquí, no? Segurament, o almenys no, les companyes també de la cooperativa de la qual formo part, vam, com des d'aquesta necessitat que vam tenir i que després vam aprendre amb la pràctica professional, l'objectiu era aquest: portem tot això a l'educació, no? I si la revolució comença per l'educació, doncs comencem per aquí, comencem de la manera d'organitzar-nos. De fet, el nostre curs es diu, que abans es parlava també de la importància del títol, no? De quin nom diem perquè les estudiants es puguin inscriure, no? I el curs es diu Organització Cooperativa. És a dir, no? De quina manera ens anem a organitzar, de quina manera establim quins són, no, els criteris de la nostra governança per poder realment arribar a fer accions, a transformar o... Llavors, en aquest sentit, jo ho he trobat a faltar, però va molt en aquesta línia, no? En la facultat on estem
Hi ha molt d'aquesta intenció de recerca-acció, de també de fer projectes que tenen un impacte en la realitat. Llavors aquesta vessant és fonamental, l'organització, la participació, la presa de decisions, mm-hmm. Llavors és com un element com molt, molt fonamental. Mm. El món universitari és un món on alguns aspectes que estan molt arrelats al cooperativisme costen també d'introduir, per exemple. Sí. La governança a les universitats, no? La democràcia és democràcia estamental. Exacte, és una gestió molt mercantil, no? I per tant, quan hi ha alguns aspectes que tenen històries i inèrcies molt potents. Uh-huh. I transformar això... Jo he començat fent esment de l'etimologia de la paraula acadèmia, perquè al final uh-huh. diem, no? La universitat és l'acadèmia. Acadèmia significa lluny del poble. Uf, clar, és una dada impactant. No comencem bé. Exacte. I és cert que històricament podem pensar que sí, que efectivament no? Era com un reducte. Sí, una cosa elitista. Exacte, no? Elitista, que afortunadament s'ha anat popularitzant, però que jo crec que encara arrossega alguns elements, no? d'aquest elitisme i d'aquesta bombolla que viu una mica al marge de la societat, i que en alguns aspectes té a veure amb aquest model, permeteu-me la gosadia de dir, autàrquic de funcionament, no? Tot es decideix de forma interna, és a dir, que el que avui és rector o rectora demà tornarà al seu lloc al departament o al deganat o no sé què, i per tant està governant no? una organització que es deu a la societat, perquè al final una universitat pública es deu a la societat, uh-huh. amb alguns paràmetres que condicionen molt la seva capacitat de decisió. I arriba també doncs, amb un vot ponderat, on els catedràtics tenen un pes, on els estudiants en tenen un altre. Per tant, hi ha molta feina. És un funcionament poc cooperativista, exacte. En general, o gens. Per tant, hi ha aquesta contradicció, no? De voler divulgar valors cooperativistes entre l'alumnat, però si la gestió de la universitat no té res a veure amb això, és un xoc, no? Totalment. Sí, ja tenim feina. Sí, no, feina n'hi ha. De fet, és interessant el tema també de l'alumnat i de les universitats, perquè tot i que evidentment la universitat és per tots els públics, m'imagino que també teniu en compte que l'edat normalment dels estudiants, que solen ser més joves, pot ser clau, no?, també per introduir aquestes idees i dir... Tot i que potser sigui gent que no té molt clar què farà amb la seva vida, vull dir, almenys a mi em passava que jo anava a estudiar i jo ja en tenia prou amb les meves matèries, amb les meves coses i amb les meves classes, com per a sobre estar pensant, no?, doncs en quin sistema alternatiu podíem fer servir per gestionar la col·lectivitat i tal. Llavors, com ho veieu això? Costa entrar dins del cervellet de persones doncs, de 18, 19 o 20 anys o potser estan més obertes, no tenen tants prejudicis? Començaria dient que no, afortunadament en aquesta universitat d'estiu hi ha una uni petita, no? Mm-hmm. I on des dels 4 anys el que es pretén sí. és introduir aquests valors. Llavors el que necessitem és que aquests valors evidentment entrin abans dels 18, molt abans. Clar, depèn. En el nostre cas, a les edats on varien, en el sentit que ens dirigim tant a graus com que a màster, mm-hmm. llavors hi poden haver persones que pots escollir optatives, em sembla, a partir del segon any. Llavors, des de 20 a 23, 24, i depèn, si després algú s'ha allargat una mica més, doncs 25. I aquesta component de transversalitat, també en les edats i compartir com moments diferents de la carrera, jo crec que és molt, molt important i molt estratègic per compartir aprenentatges diferents, vivències diferents, no? I que aquesta suma pot arribar a generar un resultat. Òbviament, sí, és complicat. Potser amb 18, 19 anys les necessitats i prioritats també són diferents i potser hi ha persones que no ho reben de la mateixa manera. Però ens passa això als 30, 40 i 50. Ja. Tothom està com en moments vitals diferents. Sí, jo crec que quan abans millor, i la universitat sí o sí és que també no, és el moment en el qual comencem a pensar el món professional, som molt més independents a nivell de decidir on i com consumim, llavors jo crec que sí que és que no podem deixar passar aquesta franja. Sí. Però ha sortit un element en el debat també força interessant,
en el context de la nova llei, que també hem visibilitzat una oportunitat amb una llei del sistema universitari que per primera vegada incorpora doncs l'economia social com un vector clau, però n'incorpora una altra que han esmentat els ponents, que és la formació al llarg de la vida. I per tant, ja la universitat no és un període estrictament jove. Exacte, sí, no és només jove, associat a joves. Sinó que s'allarga durant tota la vida. I com diu la Simona, als 30, als 40, oportunitats per canviar fins i tot no el teu imaginari i el teu marc mental. El tens. I si tens l'oportunitat de formar-te amb aquest nou paradigma i descobrir que les coses poden ser d'una altra manera, jo crec que també aquesta és una oportunitat més enllà del període més clàssic universitari dels 20 anys que amb prou feines la majoria sap es planteja alguna d'aquestes coses. Què vol a la vida, no? I recuperant abans el fil que dèiem de que tradicionalment les universitats han estat un lloc elitista o que ha estat poc relacionat amb classes populars, com s'encaixa això, no? amb aquest intent de transmissió dels valors cooperativistes? Vull dir, al final són accions que es fan dins de la universitat i quin enllaç tenen amb tot el que està fora de la universitat i les persones que lamentablement no poden accedir o que no tenen temps o que tenen aquestes dificultats d'accés? És una contradicció d'aquestes complicades de salvar. És un tema que em preocupa especialment, segurament pels meus orígens populars de classe treballadora. Clar, estem parlant d'un elitisme dins d'un elitisme, vull dir. Clar. El cooperativisme i l'economia social i solidària té grans dificultats per penetrar en capes de la societat més fràgils, més deprimides, amb menys capacitat econòmica, però sobretot amb menys recursos formatius, culturals, etc. Sí, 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 sí. I per tant, ja som una proposta que necessitem pensar-nos molt per veure com som capaços també d'arribar a aquests segments de la ciutadania. Per tant, ja som un cert elit. Sí, també està a l'abast de no tothom. Clar. Poder pensar en totes aquestes coses. Llavors, jo crec que s'ha popularitzat més fins i tot la universitat que no pas el cooperativisme, l'economia social i solidària. És a dir, afortunadament a la universitat cada vegada hi accedeix gent de diferents segments de la societat. Crec que aquesta és una oportunitat per l'economia social i solidària de popularitzar-se. És a dir, que sigui a través de la universitat i de la gent que s'està formant i que forma part de segments doncs de la societat als que no arribem de forma natural, doncs que arribin per aquesta via. Per tant, crec que aquesta també és una oportunitat que hauríem de saber aprofitar. Sí, sí, jo crec que això, estem totalment en aconseguir encara aquest repte. Ara, pensant a les iniciatives que existents, no? Abans, ara just veníem d'una reunió amb diferents postgraus o iniciatives d'aquest tipus que han rebut mitjançant una política pública de la Generalitat, també finançament per poder desenvolupar això, no? Penso que els diferents postgraus s'han generat un sistema de beques, no? que permeten cursar això amb un cost molt baix o fins i tot de manera gratuïta. Llavors aquí, no? pot ser, no? Perquè justament abans una estudiant deia, no? A quin preu aquesta assignatura o aquesta microcredencial o que... Llavors, bueno, aquí tenim un repte. Jo segueixo en el que pensava abans, de dir que aquesta cultura més d'organització, de participació, a nivell cultural no la tenim prioritzada, no? Llavors, si tot això entrés des de més petites, no? Des de com més en el nostre ADN, no? Segurament seria una manera també per prioritzar temps o sí, de no sé, veure-ho com... de manera més fàcil. Al final, ara mateix, comentàvem abans també amb els companys que hem de desaprendre moltes coses abans de poder introduir-nos doncs, en totes aquestes idees de progrés. Llavors, si no hi ha aquest desaprenentatge, és complicat arribar més ràpid als llocs. Sí, i deia això de cultura de participació, no tant per participar a formacions, sinó també com a desenvolupar maneres d'estructures de governança, no? De poder activar xarxes de suport mutu, per exemple,
no tothom té les eines per fer-ho, no? No té el temps. Llavors, poder com integrar aquesta cultura des de més joves podria ser com una eina per intentar pal·liar alguna desigualtat. Bueno, segurament hi ha molt més camí, per recordar. Quan abans però... millor, sí, evidentment. Sens dubte. La Simona ha fet esment d'un element clau també, que són les polítiques públiques. Al final necessitem recursos per fer coses. Uh-huh. I és cert que hem viscut uns anys on les polítiques públiques s'han alineat i segurament hem tingut els anys amb millors polítiques públiques, uh-huh, tant per part del govern del país com per part de l'Ajuntament de la capital, no? Que tant de bo es mantingui. Farem. Perquè és cert que sense l'impuls de la política pública, sense aquests recursos, és molt difícil. És a dir, des de la pròpia autogestió, des de la pròpia autocapacitat, ser disruptius i ser transformadors és molt complicat si no ve acompanyat de recursos, de polítiques públiques i, per tant, de l'impuls també de l'administració. I això ha sigut clau per poder, doncs, això, impulsar projectes d'aquestes característiques que han tingut els recursos per fer-ho i que d'altra manera hagués estat impossible. I el que dèiem d'intentar que tothom accedeixi, o sigui que esperem que tot pugui seguir així. I per últim, us vull demanar una cosa que he anat demanant també a totes les persones que han passat per aquí pel podcast, que és que m'expliqueu la primera experiència que vau tenir a la vida en què vau sentir que aquest era el camí, no? Que aquesta era la vostra manera de fer les coses, que volíeu intentar seguir aquesta filosofia política i social i treballar on esteu treballant ara. I han sortit anècdotes curioses, si jo només dic això. Vull dir que des de moments de l'escola, de revoltar-se contra una cosa que era injusta, fins a un referent molt clau que vau tenir en algun moment de la vostra vida important. Vull dir, en quin moment vau decidir vull treballar perquè això sigui possible i perquè arribi quantes més persones millor? Oi. Bueno, jo potser seré molt poc original, però bueno, jo porto aquí a Catalunya aquest any són 10 anys, i vivint-hi, i quan vaig venir amb una beca de postgrau va ser el moment en què vaig conèixer la gent de la meva cooperativa i justament en un projecte així de li dèiem, de recercació, de vinculació al territori, de compromís amb un barri, amb les persones, i va començar així com una experiència molt temporal, o almenys anava així, perquè la meva beca era de 6 mesos, i va ser això que em va fer decidir com quedar-me, no? I era a mi el que sempre em va com agradar molt de Catalunya o dels llocs on he estat últimament ha sigut sempre aquest espírit associatiu o aquesta manera de aquesta cooperació. Llavors, en aquest sentit, per mi l'experiència que m'ha com canviat una mica el xip ha sigut la de començament d'Arbac, de la cooperativa a la qual pertanyo i així. No sé, sí, és interessant. També a la universitat, en part. Sí, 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 segurament ha sigut un... des de l'Erasmus i el final de la universitat, doncs aquí va ser... una experiència important. Exacte. I tu, Jordi, què tal? És que jo sóc molt gran, llavors... Pot ser de qualsevol moment. O sigui, el meu primer moment epifànic, o sigui, quan jo crec que tinc un compromís amb la vida i amb el món per canviar les coses, és als 16-17 anys quan començo a treballar i descobreixo el sindicalisme. Clar, això és en període darrers anys del franquisme, vull dir que... Clar, sí. Clandestinitat, i per tant, organitzar-se, no? Jo tinc claríssim que aquest principi gramscià d'organitza't i lluita és imprescindible, primer organització i després lluita, i jo amb 16-17 anys m'organitzo sindicalment, políticament, per lluitar contra allò que em semblava que no podia ser i per construir una societat i un món més just. I per tant faig bastants anys d'activisme en aquest sentit i això em construeix un imaginari. Sí, és interessant en aquesta edat. Llavors entro i durant bastants anys vaig treballar en el món universitari amb transferència de coneixement
i vaig impulsar un projecte cooperatiu de la transferència de coneixement entre les 12 universitats catalanes per intentar que les universitats incorporessin, no, el cooperativisme i, per tant, la igualtat en un òrgan de governança on tots valien el mateix i fessin les coses de forma cooperativa. I això va durar un temps. La política institucional a vegades destrossa projectes interessants. I molt aviat 15M, i per tant un nou moment també de transformació. Exacte, en el que a partir d'aquest moment jo ja em començo a vincular amb el cooperativisme i amb l'economia, diguem, no lucrativa. I crec que el 15M i tot el procés que hem viscut en aquest país també de reivindicació sociopolítica ha estat com l'últim període, no? Sí, en el que sí, sí. Ha com reviscut aquest esperit més combatiu. Doncs són interessants totes les experiències perquè gairebé totes es remunten a això, a aquest període de joventut i de formació, sobretot. Així que crec que queda clar que encara hi ha camí dins de les universitats amb el tema del cooperativisme. Moltes gràcies per haver vingut al podcast a explicar-nos-ho i recordeu que si voleu sentir més podcast com aquest, doncs estaran tots penjats al perfil de la UESCOP. Moltes gràcies, Jordi i Simona. Gràcies. Gràcies a vosaltres.